Bon dia! En aquest bloc veurem una de les formes no personals, el gerundi. Els continguts que tractarem són els següents. En primer lloc parlarem de la forma i dels usos del gerundi i en concret després tractarem una construcció incorrecta i molt freqüent, el gerundi de posterioritat. Farem després exercicis i després veurem les solucions. Comencem amb la forma i els usos del gerundi. El gerundi es reconeix perquè acaba en les terminacions ant, ent, int, segons siga de la primera, de la segona o de la tercera conjugació. Per exemple, cantant, bevent o dormint. Heu de tindre en compte que no hi ha cap gerundi que acabe ni en gent ni en quent. Aquest asterisc indica que és incorrecte. Per tant, formes com correguent, com isquent o com veguent o com diguent són incorrectes. Quant als usos del gerundi, tenim que pot tindre bàsicament dos valors. El primer, de simultaneïtat amb l'acció principal, com per exemple, pujant al Penyagolosa vaig entropessar i em vaig fer un esquins, tenim que l'acció del gerundi, pujar, es produeix de forma simultània a la dels verbs principals en aquest cas, entropessar i fer-se un esquins. I el segon valor del gerundi és el de equivalent a un adverbi de manera, com per exemple, el vaig trobant plorant a llàgrima viva. El gerundi ens indica la forma o la manera com el vaig trobar. Tractem ara el gerundi de posterioritat, que és una estructura incorrecta però molt freqüent. Veieu novament l'asterisc, això indica que és una construcció no normativa. Què indica aquest gerundi de posterioritat? Indica una posterioritat o conseqüència de l'acció del verb principal. Per exemple, Lluís va xocar contra un arbre trencant-se una cama. Teniu així el gerundi i és una conseqüència o es produeix després del verb principal. El verb principal és xocar, primer es produeix l'acció de xocar i a continuació o després es produeix l'acció de trencar-se una cama, l'acció del gerundi. Per tant, aquesta posterioritat dins del gerundi és incorrecta. L'estructura correcta seria va xocar contra un arbre i, com a conseqüència, o si voleu sense aquesta estructura, i es va trencar una cama. Conjugaríem el verb en el temps que corresponga. Com podem comprovar que aquest ús és incorrecte, que estem davant d'un gerundi de posterioritat? El que podem fer és anteposar el gerundi al verb principal. Per exemple, aquesta frase va quedar embarassada tenint un xiquet als 9 mesos. Es veu clarament que primer és l'acció de quedar embarassada i que la conseqüència, o posteriorment, es produeix el fet de tindre un xiquet. Però podem anteposar aquesta oració tenint un xiquet als 9 mesos, va quedar embarassada. Veiem que és una estructura que no té sentit, per tant és una estructura incorrecta, si teniu l'asterisc. Com podríem dir-ho de forma correcta? Va quedar embarassada i va tenir un xiquet, senzillament. Un altre exemple seria et faràs ric treballant tant. Si posem aquest gerundi davant, treballant tant et faràs ric, és una oració que té sentit, per tant, és una oració correcta. Així, el gerundi no indica posterioritat o conseqüència a l'acció de fer-se ric, sinó que indica una simultaneïtat de les dues accions. Fem alguns exercicis per practicar. Heu de trobar les errades d'aquestes frases. La primera és, totes les nits sopa fruita, bevent-se un got de llet abans de gitar-se. Com que plovia es va mullar, agafant un bon refredat. Mònica sempre treballa escoltant la ràdio. Ahir anàrem al teatre, quedant-nos a sopar pel centre després. La següent, es va llicenciar al juny, començant a treballar al juliol. Sònia s'ha enfadat moltíssim, se n'ha anat traient foc pels queixals. La setmana passada em trobé ta mare anant al mercat i atacaren les tropes enemigues aconseguint fer-les recular 10 quilòmetres. Pareu el vídeo, feu els exercicis tranquil·lament i us espero d'ací un moment amb les solucions. D'acord, veiem quines eren les solucions als exercicis. La primera frase, totes les nits sopa fruita bevent-se un got de llet, així teniu el gerundi. Primer es produeix l'acció de sopar,
A continuació es produeix l'acció de beure el godellet. Per tant, aquest gerundi indica una acció posterior a la del verb principal. És incorrecte, comprovem-ho, passem aquesta oració de gerundi davant. Bevent-se un godellet abans de gitar-se totes les nits sopa fruita, és una oració incorrecta, per tant, aquest és el gerundi de posterioritat. I ho hauríem de dir correctament d'aquesta manera. Per exemple, totes les nits sopa fruita i es beu un godellet abans de gitar-se, amb el verb conjugat en el temps corresponent. La següent frase, com que plovia, es va mullar agafant un bon refredat, el mateix. Primer l'acció de mullar-se, a continuació o posteriorment l'acció d'agafar un refredat. Invertim l'ordre, agafant un bon refredat es va mullar, tenim que és una oració incorrecta, per tant, la correcta seria es va mullar i va agafar un bon refredat. Així teniu el gerundi de posterioritat o conseqüència. La següent frase era Mònica sempre treballa escoltant la ràdio. Hi ha una simultaneïtat de treballar i escoltar, per tant, pot indicar una manera de treballar i això vol dir que estem davant d'una oració correcta. És el valor correcte del gerundi. La següent frase, ahir anàrem al teatre, quedant-nos a sopar pel centre després, primer es produeix l'acció d'anar al teatre, després es produeix l'acció del gerundi, la de quedar-se a sopar. Invertim, quedant-nos a sopar pel centre després, ahir anàrem al teatre, veiem que no fa sentit, per tant, és un gerundi incorrecte. Anàrem al teatre i ens vam quedar a sopar pel centre després seria l'opció correcta. La següent frase, es va llicenciar al juny començant a treballar al juliol, el mateix. Primer es llicencia, després treballa. Invertim, començant a treballar al juliol, es va llicenciar al juny, veiem que no fa cap sentit, per tant, es va llicenciar al juny i va començar a treballar al juliol. Seria la frase correcta. La següent, Sònia s'ha enfadat moltíssim, se n'ha anat traient foc pels queixals, el gerundi indica la manera d'anar-se'n, aquesta locució és una oració correcta. La setmana passada em trobé ta mare anant al mercat, es produeix una simultaneïtat. Mentre jo anava al mercat em vaig trobar ta mare, per tant és una frase correcta. I finalment, atacaren les tropes enemigues fent-les recular 10 quilòmetres, aquest gerundi primer es produeix l'acció d'atacar, després l'acció de fer-les recular, invertim, fent-les recular 10 quilòmetres, atacaren les tropes enemigues, veiem que no fa sentit, per tant és un gerundi de posterioritat incorrecte. L'opció correcta seria atacaren les tropes enemigues i les van fer recular 10 quilòmetres. Teniu ací una sèrie de bibliografies per si voleu ampliar material, tant en suport paper, que trobareu també al nostre centre d'autoaprenentatge, com material en línia que trobareu a la nostra pàgina web. Moltes gràcies, teniu el centre d'autoaprenentatge a disposició vostra.